Víctor Balaguer. Los quatre pals de sang. Jo tenia en la muntanya un castell emmerletat, que era lo rei de la serra i era lo rei de la vall. En ell mos pares guardaven de sos avis heretat un panyo groc i vermell i llistat per quatre pals. Més lo drap era d'orfi i los pals eren de sang, de la sang d'un noble comte lo pelós anomenat. Ai, Castella castellana, no t'hagués conegut mai. Lo gonfanó de les barres, deien los uns al passar. Altres deien lo penó de les quatre llibertats. Perquè los pals eren quatre i eren quatre los senyals, essent cada barra un símbol, essent un nom cada pal. Dret se deia lo primer, i lo segon llibertat. Justícia era el nom del terç. Indústria, lo nom del quart. Ai, Castella castellana, no t'hagués conegut mai. Al pal del dret trossejaren los qui en caspe congregats a la llum quedaren cegos per les prèdiques d'un sant. La barra de la justícia sota la llosa restà d'una tomba on se llegeix Carlos de Viana, aquí jau. I els canons de Felip V deixaren la llibertat soterrada entre les runes de Barcelona fumant. Ai, Castella castellana, no t'hagués conegut mai. Si lo drap d'or de mos pares és avui un esvoranc, si en la torre del castell no hi tinc lo penó arborat, si al peu dels merlets en runa sols ressonen entre plans les llastimeres esparses del trobador català, si ja sols me'n queda un de mos quatre pals de sang, és per tu, la de les torres i dels lleons afamats. Ai, Castella castellana, ai, si em trenques lo quart pal.